Ah, senyor Festlloc, ja tenia ganes de conèixer-lo. Actuar l'11 de juliol al Festlloc? Per suposat, serà un plaer. I tant que conec el Festlloc. Molt bé, allà ens veurem. A veure què diu el Festlluguel. Però això és una acampada. Això és genial. Això és perfecte. És meravellós. Jo crec que va trobar-se una locura. Quan arriba allí dirà, mare meva, a mi em m'han portat. Que tinga bona resistència a la casalla. Però s'ho passarà molt bé, jo li recomano que vaig enguany i que torni cada any perquè el de Festlloc és impressionant, és l'inici de l'estiu. Quan acabes de treballar, alguns d'estudiar, hem coincidit i ens hem juntat tots allí. Tinc unes ganes perquè ja hauré acabat tots els exàmens. I sobretot que tinga ganes d'estar en família, que és sobretot el que aporta el Festlloc. Sí, també n'hi ha cultura i música i coses d'estes, però el que més molen són les tendes de campanya. Què fem, anem o què? Pues se va trobar la gent amb molta gana de festa i de riure i passar-ho bé. Molta música, molt bon ambient. I també tinc molts bons records de la xaranga. Espero trobar-me a Dolçaines Infernals a les 8 del matí. La zona d'acampada que muntàvem allí unes hamaques en forma de llitera i venia tot el món a fer la festa allí. Coses que ja són quasi símbols com la piscina del Festlloc. Damunt acompanya perquè és estiu, la calor. Jo, a més, he participat, ha sigut en el karaoke del Festlloc. Moltes vivències en amics, companys. La veritat és que tinc molts bons records, sobretot de gent que he conegut allí en el Festlloc. Coneixeràs a moltíssima gent i no t'arrepentiràs d'anar, voldràs tornar a repetir l'any que ve, segur.